47 minutos que pasan de la 1 y vamos a conocer un proyecto que se está llevando a cabo y es la editorial valenciana Llibres de l'Encobert, que ha lanzado una campaña para recoger financiación y publicar un libro con una selección de cerca de 700 fotos inéditas de la guerra civil en Valencia. Vamos a conocer más detalles de este proyecto con José López Camarillas, que nos está escuchando de Llibres de l'Encobert. ¿Qué tal estás, José? Hola, bon dia. Hola. Moltíssimes gràcies per donar-nos veu. Moltes gràcies. A tu, conta'ns una miqueta d'on són aquestes 700 fotografies, com heu aplegat a elles i què ens mostren, quina València ens mostren? Mal, d'acord. A veure, són quasi 700 fotografies que han estat amagades, la majoria d'elles, a casa de la família d'Arturo Lodeiro i de Julia Muñoz, que són els protagonistes d'aquesta història. Per què ens han arribat a la nostra editorial? Perquè som una editorial que fa anys que estem treballant en la línia de recuperar la memòria democràtica del nostre país i l'any passat vam fer un projecte amb l'associació Memòria i Llibertat en el qual recuperarem les històries de més de 80 famílies d'assassinats pel franquisme. Així que podem dir que este projecte és una seqüela de les cartes de la memòria. La família d'Arturo i de Julia, que són la filla, Julia i la neta també són Julia, és una història de Julies, ens han confiat este material que estava en una maleta, n'hi havia uns 13 carrets, i hem decidit que és el moment de donar a conèixer aquesta visió de la rereguarda republicana, perquè no són fotografies típiques del front, són fotografies més familiars que ens demostren que fins i tot en mitad de la barbàrie la vida continúa. Cuéntanos cuál fue la historia de Arturo Lodeiro y Julia Muñoz. Bé, Arturo Lodeiro és un militant de la CNT, nascut a Valladolid, que vivia a Madrid, i quan comença la guerra, ell és de la presó, perquè ell estava tancat per haver participat en vagues revolucionàries, i s'enamora de Julia. Així que decideixen enviar a la família a València, com moltes famílies de Madrid, per estar més protegits. Els últims dies hem descobert que Arturo, just abans de reunir-se la família a València, havia estat al front. Va participar en la defensa de Guadalajara contra les tropes feixistes italianes i va ser ferit. Així que l'enviaren a Chiva, on estava la seva família, per a recuperar-se. I com era aficionat a la fotografia, se n'anà en una Leica, com famosos fotògrafs de l'època, i mentre vivia el seu amor en Julia, va decidir fotografiar tot allò que li semblava interessant. I deies, no?, que mostraven també una quotidianitat, no són fotos exclusivament centrades en les batalles, sinó que veiem escenes quotidianes, no?, a Chiva, com a Julia, crec que al costat d'una piscina, per exemple, no?, a alguns veïns reunits al voltant d'una taula en el carrer. Sí, justament crec que la importància que té este projecte no són fotos, com he dit abans, típiques del front. De fet, si no fora perquè de fons podem veure cartells de les milícies o fins i tot de les eleccions, no?, cridant a votar al Front Popular, o fins i tot veure milicians per darrere, no pensarien que estan en meitat d'una guerra. Però sí que ho estan. Així que podem veure com la vida continuava al front. Gent en el bar, a la piscina, a la platja, n'hi ha unes fotos precioses on va la família en uns gossos, jugant a la pilota en Chiva. No sé com explicar l'emoció que va ser trobar aquestes fotografies i veure com són tan properes que a vegades d'emoció fan feretar, fan por, perquè clar. Claro. Y sobre todo teniendo en cuenta cómo acabó la historia de Arturo y Julia, especialmente la de Arturo, ¿no? Sí, a veure, Arturo va ser el màrtir, no?, va ser assassinat pel franquisme a mitad de l'any 40, justament el dia de la seva boda, i unes setmanes després d'haver sigut pare de Julia. Però també ho he comentat moltes vegades en les companyes de l'associació i del moviment memorialístic, és evident que ens centrem molt en els assassinats i les assassinades,
però després també hi ha un paper de les famílies molt important, especialment protagonitzat per dones, que han sigut les que han mantingut la memòria i les que van eixir endavant en unes situacions terribles, perquè van ser terribles per a moltes d'aquestes dones. Cada vegada se'n parla més, no?, sobre les dones dels republicans que van ser violades, humiliades públicament, li van arrebatar qualsevol propietat que tenien, van ser obligades moltes d'elles a exiliar-se, i pense que no va ser fàcil ni per a Júlia ni per a la resta de les famílies dels assassinats i assassinades. Claro, per a Júlia amb una filla, a més, no? Amb una filla acabada de néixer, pràcticament. Amb una filla amb la qual fins i tot acaba vivint al Brasil. Per això és un miracle que puguem tindre ara aquestes fotografies. Han mantingut aquesta maleta, no?, amb aquestes fotografies. Bé, tot això, hem dit, és un projecte que està recaptant fons i es convertirà en un llibre, no?, amb més de 700 fotografies, amb una qualitat d'impressió també notable i amb pròleg de Vicent Baidal. Sí, bé, el projecte al final van a ser 2 llibres. D'una banda tindrem l'àlbum de fotografia, on farem una selecció de les 700 fotografies. Òbviament posar les 700 podria ser redundant, i tindrem l'honor de tindre la introducció del cronista de València, com és Vicent Baidal, que per a mi és el millor historiador del moment, perquè no s'ofensa ningú. I d'altra banda traurem un altre llibre que és molt important també per al moviment memorialístic, que és Querido Eugenio, que també està vinculat a allò que hem comentat de les dones que van patir la repressió a la postguerra del franquisme. Este llibre va ser escrit per Juana Doña, contestant al blog que Eugenio Mesón, un dels líders de les Joventuts Socialistes Unificades, va escriure abans de morir, i Juana Doña, 60 anys després, li contesta en un llibre explicant què ha passat després de la seva mort i com hem arribat a on estem. Pensé que també és un bonic homenatge. Estáis haciendo una campaña para financiar estos 2 proyectos, ¿no? Sí. De fet, la campanya ja hem arribat a l'objectiu, però sí que convide a la gent que participe, perquè és una bona oportunitat en un moment com aquest, on la reacció sembla estar avançant, que s'impliquen i participen, independentment de la seva ideologia, en defensar els drets humans i la democràcia, que crec que és una cosa que ens afecta a tots i totes. Efectivament. Doncs José López Camarillas, de Llibres de l'Encobert, gràcies per estar amb nosaltres, per parlar-nos d'estos projectes que a més estem desitjant veure, si ja s'ha plegat a l'objectiu. Ben satisfets que estem també nosaltres i ens agradarà veure-ho. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Un saludo. Adéu, que tinguis bon dia. Adéu, igualment, adéu. Hoy por hoy Valencia.